Estima Gandia, llançant el xiclet a la paperera. Estima Gandia, llançant els excrements del teu gos a la paperera i diluint el seu orí. Nova pota del Pla Respecte, campanya de comunicació que se suma a les accions d'inspecció i d'increment de la neteja. Una important campanya de comunicació on hem volgut implicar a la ciutadania per a donar a conèixer totes les mesures incloses en el Pla Respecte i la necessitat, efectivament, d'aquesta implicació de ciutadans i ciutadanes per aconseguir una ciutat saludable i cada dia millor. Aquesta campanya incideix en els 4 aspectes relatius a l'ordenança de convivència que varen centrar la idea de per què llançàvem un Pla Respecte. Fonamentalment, els excrements de gossos en els carrers, els grafits en el mobiliari urbà, també en els elements patrimonials, llançar els residus fora de l'horari establert i deixar trastos en la via pública. A la brigada d'inspecció de la policia local, la brigada de resposta ràpida, la neteja intensiva, el canvi de cautxú, el canvi de les lluminàries més antigues o dels contenedors més vells, sumem esta potent campanya informativa sota l'eslògan d'Estima Gandia. Aquesta minoria d'incívics ha de veure que el compliment de les normes és per a tots i que despleguem tots els nostres recursos al servei de la immensíssima majoria de ciutadans que tots els dies volen una Gandia millor. Així de fàcil és cuidar la nostra ciutat, fent de Gandia una ciutat més bonica. Ajuntament de Gandia.